Hola, nosotras som les alumnes Noa Blanco Coleto i Kira Malia Delgado de segon de batxillerat del Baldiri Guilera. El nostre treball titulat Fem vida, l'embaràs natural i l'embaràs in vitro l'hem relacionat amb l'ODS 3 de Salut i Benestar. El nostre objectiu s'ha basat en determinar les diferències entre un embaràs per fecundació natural i un embaràs per fecundació in vitro. També hem volgut investigar la repercussió física i psicològica, així com les complicacions depenent de la classe de fecundació emprada. Al nostre marc teòric vam recaptar tota la informació possible tant de l'embaràs natural com de l'embaràs in vitro, indagant sobretot en àmbits com els aspectes fisiològics, psicològics, les complicacions que diferencien i es relacionen amb els dos tipus de gestació. La nostra part pràctica es divideix en dues parts. En primer lloc, vam contactar amb una clínica pradenca anomenada Xironem Doctor i vam dur a terme una entrevista amb la doctora Liliana Cecília Marín Segura, especialitzada en ginecologia i obstetrícia. En la segona part vam realitzar una enquesta destinada als individus gestants tant per fecundació natural com per fecundació in vitro, i després vam analitzar les respostes obtingudes. I aquest és el resum del nostre treball de recerca i esperem que us hagi agradat.